Obrim ara espai per a l'entrevista. Avui rebem el director dels Serveis Territorials d'Interior a les Terres de l'Ebre, Joan Juan. Bon dia i benvingut a l'Ebre al dia. Bon dia. Sortim del primer cap de setmana de bars i restaurants oberts després de les restriccions que es van patir entre finals del mes d'octubre i principis de novembre. Divendres podem dir que es va posar en marxa un operatiu especial per a vigilar, sobretot, que es respectessin les mesures de seguretat a bars i restaurants i, sobretot, les terrasses. Com ha anat este primer cap de setmana de bars i restaurants oberts? Bé, la veritat és que este cap de setmana ha anat en la línia, diguéssim, del que venim treballant durant tot l'any, no? Mossos d'Esquadra està fent un esforç molt significatiu des del mes de març per tal de que es compleixi la normativa, tota la normativa que es va traient pel pas del Procicat, i això fa que hi hagi un esforç extraordinari per part dels agents per tal de que aquest compliment se faci efectiu. Este cap de setmana sí que ha sigut un cap de setmana en què sí que esperàvem més afluència al que és bars i restaurants, però és el primer cap de setmana en què s'hi podria anar-hi amb les limitacions que hi ha. No obstant, també tenim clar que el dissabte va ser un dia una mica plujós, no? I que també no va ser un dia on potser s'esperava que la gent sortís més al carrer i realment no va haver tanta activitat. I sí que va haver més activitat el diumenge perquè realment el temps va acompanyar. Aquest cap de setmana, aquests tres dies, nosaltres fem el balanç tres dies, des del divendres fins avui a les 6 del matí, s'han aixecat un total de 86 actes d'inspecció. 86 actes d'inspecció, majoritàriament aixecada per Mossos d'Esquadra, algunes de les quals també per policies locals, perquè teniu clar que el que fa el Departament d'Interior és recollir també totes les actuacions que es fan per les policies locals a cada un dels territoris. Des de la regió de Mossos d'Esquadra, el que fa és indexar des de cada policia local totes les actes que es fan i també totes les Mossos d'Esquadra per tal d'introduir en un registre únic d'actes d'inspecció. Això és una feina que es ve fent des del 14 de març, des del moment en què comença l'estat d'alarma. Penseu que en tot l'estat d'alarma, des del 14 de març al 21 de juny, fins al començament de l'estiu, se van aixecar un total de 5.041 actes d'inspecció. Després, durant tota la segona fase de la nova normalitat, la resolució de salut 648, que és tot el període d'estiu, recordeu, mascareta, distància social, els bars al 70%, durant aquesta etapa, que va acabar el 5 del 10 del 2020, se van aixecar 577 actes d'inspecció. Després vam tindre un període, que potser molts ja no ens recordem, que era les restriccions tortos en posta roquetes. Durant aquesta etapa, que va durar del 5 del 10 al 16 del 10, se van aixecar 126 actes d'inspecció. Després passem a les noves restriccions que es van imposar per la Generalitat de Catalunya, el Procicat, que és la resolució de salut 2546, que s'aixequen 57 actes entre el 16 del 10 i el 26 del 10. I després ja passem a l'estat d'alarma. L'estat d'alarma, que com ja sabeu, pel Real Decret Estatal 926/2020 i la resolució de salut 2620/2020. I aquí, en tot aquest període, que comença el 26 del 10 i que comencen ja tots els confinaments de tota Catalunya, confinaments municipals de cap de setmana, s'aixequen un total de, amb les 86 que t'he dit, un total de 1.072 actes d'inspecció. Dit així, són moltes actes, perquè si sumem totes les actes des del 14 de març fins ara, són 6.731 actes. Realment, el Departament d'Interior no voldria que s'aixequessin actes d'inspecció. Evident, l'activitat policial és una activitat de resposta, per tal de què? De que la gent complisca. Tant de bo, des del principi de la pandèmia, des del 14 de març, no s'hagués tingut que aixecar cap acte d'inspecció. Però bé, la nostra feina del Departament d'Interior és fer complir les mesures, adaptant-les sempre a les circumstàncies del cas concret, i és una feina que s'ha fet tant per Mossos d'Esquadra com policies locals i molta feina coordinada detrás que no es veu. Penseu que des de la Comissaria de Mossos d'Esquadra, des de la regió, se coordinen amb totes les policies locals de forma permanent per tal de fer dispositius, tant dispositius de cap de setmana, dispositius en matèria de restauració, dispositius de tot tipus, per què? Per tal d'actuar de forma conjunta. Jo penso que una de les coses que aquí el territori ha funcionat i ha funcionat molt bé és aquesta coordinació. Per una banda, sí que som un territori petit i ho hem pogut treballar, ho hem treballat molt des del primer dia, des del 14 de març, que és la coordinació primer entre els ajuntaments. Des de la delegació del govern se va fer un grup de treball, un gabinet de crisi, on està format pels diferents departaments implicats, interior, sobretot, salut, sobretot, delegació del govern, i també se va anar incorporant el Departament de Treball i Afers i també el Departament d'Ensenyament, perquè són els departaments que estan més involucrats per competències en la pandèmia. I des del primer moment el que es va fer és un grup de treball
intern per tal de coordinar molts d'aquests departaments en cada una de les necessitats que necessita el Departament de Salut, en cada una de les necessitats que necessita el Departament de Treball, i ho treballem diàriament. Penseu que no es veu, però diàriament tot això se va coordinant. Per exemple, el Departament de Salut diàriament ens passa a la regió, a Mossos d'Esquadra, casos de gent que se li demana que faci un confinament al seu domicili, o gent que no se la localitza quan algun rastrejador truca per telèfon i no se'l pot localitzar, o gent que es nega a fer la PCR. Es fa una coordinació directa amb Mossos d'Esquadra per tal que Mossos d'Esquadra es personiguen al domicili o facin la búsqueda d'aquella persona per tal que es complisca aquella mesura sanitària. Una mesura sanitària que és necessària que es complisca per a protegir a ell i a la resta de persones del seu entorn. Per tant, això és una feina que es fa de forma diària de coordinació amb Mossos d'Esquadra i el Departament de Salut aquí al territori. I per l'altra banda, també hi ha una coordinació permanent amb tots els ajuntaments. Algo que han fet aquí a Terres de l'Ebre i que no s'ha fet igual a tots els territoris de Catalunya és una coordinació directa i una informació directa a alcaldes, departaments. Com s'ha fet això? S'ha fet un grup de difusió, un grup de xat directe en cada un dels alcaldes, en els quals participen també el Departament de Protecció d'Interior, amb Protecció Civil, el Departament de Salut, Departament d'Ensenyament i Departament de Treball, i també la delegació del govern, i en què en qualsevol moment del dia qualsevol alcalde directament pot fer qualsevol tipus de consulta sobre el compliment de la normativa, sobre coordinació municipal, sobre problemes que tingui el municipi, pot fer-ho en aquests departaments. I ens vam marcar, i així ha sigut des del primer dia, jo penso que tots els alcaldes estan contents amb aquesta resposta, des que mai deixaríem de que durant el dia no es donés resposta a cap de les consultes que ens fan els alcaldes. Els alcaldes ens fan consultes, i tenim gent que està treballant, Servei de Protecció Civil, Departament de Salut, i que contesten a cada un dels dubtes que generen les normatives que es van introduint de forma periòdica. Jo penso que això ha sigut la clau del territori, i els alcaldes, jo penso que això ens ho agraeixen diàriament, és que no hi ha hagut dubtes, no hem tingut dubtes perquè s'ha donat informació des dels departaments a cada un dels municipis de forma instantània. Vostè ara ens comentava que en este segon estat d'alarma s'han realitzat unes 1.072 actes que m'he apuntat. En tot cas, sí que des de que fa dies que des de la delegació del govern s'alerta de que hi ha una certa relaxació en la ciutadania en les mesures de protecció de la Covid-19. Estes 1.070 denúncies es tradueixen més això, en que la gent, per exemple, no du la mascareta o en saltar-se determinades restriccions com el toc de queda, els tancaments perimetrals... No? És a dir, aquest relaxament en quin sentit es dona de la ciutadania? Bé, la majoria de situacions que es produeixen no són situacions greus. Aquí a Terres de l'Ebre no som un territori que hem tingut gran problemàtica de festes il·legals o de gent que se salta el confinament d'una forma... Sí, però si ho comparem amb la resta del territori de Catalunya, jo diria que són poques situacions o situacions menys greus, no?, que les que han vist a Barcelona o han vist a grans ciutats. Jo penso que aquí la població està complint del primer dia. Sí que moltes vegades hi ha molts de factors. Portem molt de temps del mes de març, són molts de mesos. La ciutadania és normal que estigui cansada, és molt normal, tots estem cansats de la pandèmia. És una situació en què la normativa va canviant, va evolucionant, moltes vegades la gent no acaba d'entendre aquests canvis de normativa, moltes vegades falta d'informació, moltes vegades falta d'informació, i moltes vegades sí que hi ha gent que la veritat és que... està cansada i ja no pren les mesures que ha de prendre. Per això està la part que ens toca al Departament d'Interior, en aquest cas, és de controlar que es complisca. I és una activitat que no agrada, perquè ningú agrada posar multes. La veritat és que els agents, ni les policies locals ni Mossos d'Esquadra, no els agrada posar multes, però quan és necessari, per tal que se controli la situació i la gent complisca, doncs se tenen que posar. No? És l'última ràtio. Jo penso que s'ha fet molta campanya d'informació, s'ha fet molta campanya de pedagogia per part dels agents a peu de carrer i en els casos en què s'ha arribat a aixecar un acte d'inspecció és perquè ja no es podia passar per més, perquè s'havia de fer, perquè ja no es complia o no es volia complir. Una de les mesures que encara està vigent de moment és el tancament perimetral de Catalunya. En el cas d'esta frontera sud, és la regió policial de les Terres de l'Ebre la que s'encarrega de vigilar este tancament perimetral de Catalunya. Això ha suposat un esforç extra, per dir-ho així, per part de les comissaries de les Terres de l'Ebre per assegurar este tancament perimetral? Sí, la veritat és que Terres de l'Ebre som un territori fronterer, no? Tant, diguéssim, pel sud, per la part de la Comunitat Valenciana, com la part, diguéssim, de l'Aragó.
Realment, clar, això suposa un esforç. Quan és territori fronterer i els efectius policials del territori són els que tenen que fer complir, junt amb les policies locals també, aquesta part fronterera i aquest confinament, diguéssim, de Catalunya, genera un esforç. Sí que s'ha fet molta pedagogia i sí que al principi va haver una mica de temor, no? De dir, bueno, hi podrem passar, no podrem passar, mos multaran, no mos multaran. Però jo penso que amb la informació que s'ha donat als ajuntaments, amb la coordinació amb les policies locals i també molta pedagogia a peu de carretera, no? Per part de la gent, per tal de filtrar i ser una mica condescendent en el fet de que en els casos en què una persona explica i justifica que fa un desplaçament justificat, tampoc no posa més pals a les rodes. No? I jo penso que per això realment no hi ha hagut problemàtica. Per què? Perquè tothom ha sabut com justificar-ho, la ciutadania ha sabut com justificar-ho perquè s'ha explicat, i els agents a peu de carrer també han sabut aplicar la norma de forma correcta, no? Per tal de que els casos en els que hi havia un incompliment s'ha tingut que denunciar, però els casos en què realment se veia perfectament que era un pagès que anava a una finca que tenia a la Comunitat Valenciana i s'ha vist perfectament que era aquesta situació, però els agents han sabut aplicar el cas correcte, el cas concret, la norma i no sancionar. Jo crec que no hem tingut problemàtica. Més enllà de la confusió, pot ser dels primers moments de què passaria en aquest pas transfronterer. En aquest 2020, no, marcat per la pandèmia de la Covid-19, entenc que la tasca dels Mossos d'Esquadra, estem parlant del cos policial, també s'ha hagut d'adaptar a la nova realitat. I en aquest sentit, doncs, per exemple, no, ja es va anunciar que hi va haver menys fets delictius i, no, i també menys sinistralitat. Sí, la veritat és que m'havien passat les dades de la sinistralitat aquí a Terres de l'Ebre precisament aquesta setmana. Sí que realment falta un mes per a que s'acabi l'any, però si féssim una comparativa ja de la sinistralitat a les carreteres de les Terres de l'Ebre des de l'any 2019 a l'any 2020, o inclús des del 16 fins al 20, veiem que hi ha una evolució que mai és favorable, perquè sempre que parlem de morts hem de posar de que l'objectiu és zero. Vull dir, podem estar satisfets fins al moment de que hi ha una reducció? Sí, la hi ha, però per endavant vull dir que l'objectiu és zero. Vull dir, el moment en què tenim un mort o tenim un ferit, ja tenim una situació que no hauria de ser. No? Però si comparem les dades de l'any 2000, per exemple, 19 a l'any 2020 a les Terres de l'Ebre en quant a morts a les carreteres, passem de 19 a l'any 2019, teníem 19 morts, a 8 a l'any 2020. A 8 l'any 2020. Si féssim tota la comparativa, del 16 al 20 tindríem el 16, 25, el 2017, 14, el 2018, 18, el 2019, 19, i el 2020, 8 morts. És una reducció molt important de morts a les carreteres de Terres de l'Ebre, tot i que falta un mes. I a vegades, en un accident, les estadístiques canvien. Les estadístiques poden variar d'una forma estrepitosa en un sol accident de trànsit que poguéssim tindre, desgraciadament, este mes de desembre. El mateix passa amb els ferits greus. Els ferits greus, per exemple, passa també de 33 a 29. I fets molt rellevants, que me passaven la sinistralitat per vies, no? Per carreteres. L'any passat vam tindre una afectació a la C-12, desgraciadament, altíssima. Vam tindre 8 morts a la C-12 i ens vam posar a fer mesures en el Departament de Territori, quan hi havia, no? Com quan en Mossos d'Esquadra, en més presència, més radars mòbils, i la sinistralitat de la C-12 l'any 2020, a data d'ara, que es mantingui, és zero. Clar, una via que passa de 8 a 0. Clar, aquí veiem que sí que podria haver una afectació pandèmia, la hi ha, però a vegades les situacions... Bueno, si s'actua una via també i es fan més controls també funciona, i a vegades també hi ha un component d'azar, no? En què pel que sigui un any a una via tens molta incidència i després et baixa. Abans de continuar, podria ser que el fet que és el primer any de gratuïtat de l'autopista AP7 i que hagi concentrat gran part de la mobilitat, sobretot, no? de camions, hagués fet això reduir la sinistralitat a la resta de vies secundàries? Pot ser perfectament. Tot i així, a l'AP7 tenim 2 morts durant l'any 2020. Tampoc no puja la sinistralitat a l'AP7. També teníem fea, no? També tothom pensava, bueno, en el moment en què l'AP7 estarà lliure, tindrem molta sinistralitat a l'AP7. I en canvi l'AP7 vam tindre 3 mortals al 2018, 2 mortals al 19 i al 20 han tingut 2 mortals.
Per tant, la sinistralitat a l'AP7 s'ha mantingut fins al dia d'avui, igual que l'any passat. Són d'aquelles coses que fas, pensàvem que l'AP7 seria un punt molt més negre, i en canvi l'AP7 s'ha mantingut en els mateixos casos, diguéssim, de l'any passat. Per tant, aquí hi ha moltes variables, no? Hi ha coses que entrarien per la lògica, com molt veus tu, tots pensàvem que l'AP7 seria una situació complicada, i en canvi de moment no ha sigut. Ja et dic, però les estadístiques en un accident et varien totalment, i et varien també el número de morts per via, i també l'alerta social que genera que una via pugui estar millor o pitjor. Perquè a nivell de sinistralitat, no, sempre recordo, no, el període de la Nacional 340, que se li va arribar a denominar la carretera de la mort, perquè va concentrar un any moltíssimes víctimes mortals. L'any passat la preocupació va saltar a la C12. Sí. Ara mateix, quina és la preocupació a nivell del Departament d'Interior de sinistralitat a les Terres de l'Ebre? A veure, per número d'accidents o per número de morts a les carreteres, si haguéssim de mirar els accidents d'estany, no hi ha una que destaqui molt més que les altres. Per exemple, a l'AP7 han llegut dos mortals, a la C12 hem dit que zero, per exemple. Tenim un accident mortal a la 301, que és la Tortosa-Benifallet. Tenim un altre accident mortal a la T340, que és la Camarles del Tebre-Rio Mar. Un altre accident mortal a la T342, que és la Roquetes-Regués. I tenim dos mortals a la TP3311, que és la Ulldecona-Tortosa. Desplaçaments curts, no? Per tant, són desplaçaments curts, i que també no destaca que hi hagi un lloc d'un punt que sigui... El que està clar és que s'ha de treballar en global a tota la xarxa. Jo penso que tota la xarxa s'ha de tindre el mateix punt de fermesa en el compliment de la normativa de trànsit. I aquest any, fins a fetge d'avui, més o menys tampoc no tenim un punt. Jo el que posaria en valor d'aquest any, que la C12 ha deixat de ser, pot ser un punt, pot ser perquè ha baixat també el volum de circulació, perquè s'han fet mesures, perquè també no s'actua, però després no tenim un punt concret. I l'AP7, gràcies a Déu, no ha sigut aquell coll d'ampolla d'accidents que tots esperàvem. I val a dir que pensem, bueno, la pandèmia ha pogut afectar tot això. És evident, la reducció de mobilitat del març al juny va ser molt alta, però pensem que també, aquí a Terres de l'Ebre va ser un estiu amb molta gent, amb molt de turisme, amb molta circulació interna dins la xarxa Terres de l'Ebre. Però no es va traduir, gràcies a Déu, en un gran elevat número d'accidents. Una última pregunta pel que fa a secció de trànsit. El sindicat de policia USPAC ha denunciat les previsions de tancament del sector de trànsit de la comissaria de Móra d'Ebre. Serà així o no serà així? Bé, això de la secció de trànsit de Móra d'Ebre ja és un tema que porta a la comissaria de mobilitat. Són decisions internes d'organització que fa la prefectura de policia, no són decisions polítiques, de la forma d'ells com s'organitzen per tal de donar un millor servei, en aquest cas en matèria de trànsit, al territori Terres de l'Ebre. Sí que es va dir llavors que hi havia 6 sectors a tot Catalunya que s'anirien eliminant. De moment jo no tinc constància de que hi hagi cap data d'eliminació del de Terres de l'Ebre. Hi ha agents que treballen i treballen cada dia des de la secció de Móra d'Ebre, i és una feina que es continua prestant a la secció de Móra d'Ebre. Com s'acabarà reorganitzant el sector de trànsit? Tal com us he dit, que la comissaria de mobilitat, d'acord amb les seues necessitats de funcionament intern. El que es trasllada des de la comissaria de mobilitat és que el servei serà igual al territori, tant si es fa des de Móra com si es fa des de Tortosa, que és una qüestió d'organització interna, i jo el que vull és confiar en com s'organitzen els Mossos d'Esquadra per tal de donar un millor servei a la ciutadania. Però a fecha d'avui ni hi ha cap previsió ni que hi ha cap data de tancament ni res. Pel que fa a la campanya d'incendis forestals, també ha estat una campanya bona, podem dir, en quant a hectàrees cremades i números d'incendis. Amb tot, podem dir que això que es parla, no?, de la desestacionalització també dels incendis forestals, hi ha hagut al mes a finals d'octubre algun incendi que ha canviat una mica l'estadística, però en tot cas un any bo, no? Realment ha sigut, quan venim de l'any passat, no? Quan venim de l'any passat amb el que ens va passar a l'incendi de la Ribera, la veritat és que comparat amb enguany és un any bo. És un any que ha sigut un any tranquil a nivell d'incendis forestals.
I un any que et marca i continua marcant aquesta desestacionalització. No? Bombers venia treballant sempre amb la idea d'una campanya forestal que començava el 16 de juny i acabava començava el 15 de juny i acabava el 15 de setembre. I què està passant? Que això ha canviat. Els incendis i varien en funció de la sequera, de com està la vegetació. Terres de l'Ebre són el territori de Catalunya que sempre té més sequera de tot Catalunya. Enguany ha sigut el territori més sec i estadísticament continua sent el territori més sec. Per tant, és un territori que la Generalitat i el Departament d'Interior cada vegada hi té que apostar més en incendis forestals. Per què? Perquè som el territori amb més perill d'incendis forestals. Això què vol dir? Que s'han d'abocar més recursos al territori i s'ha de prioritzar també la campanya forestal ja no més de 15 a 15, com tradicionalment ha sigut, sinó una campanya permanent durant tot l'any. Això te ho demostra, per exemple, que aquest any, dins de campanya, al juny han tingut 36 incendis de vegetació, al juliol 44, a l'agost 47, al setembre 42 i a l'octubre ne tenim 74. Clar, el mes de tot l'any on han tingut més incendis de vegetació ha sigut el mes d'octubre. Quan el mes d'octubre, teòricament, anys atràs diríem bueno, ja és la tardor, les pluges de la tardor. La campanya a l'octubre s'havia acabat a tota Catalunya. A la resta de Catalunya la campanya s'havia acabat, a Terres de l'Ebre no. Havia plogut el mes de setembre a tota Catalunya, a Terres de l'Ebre no. I vam patir incendis d'última hora, com este que vam tindre aquí dalt al Coll de l'Alba, com el que vam tindre també a Tivissa Ginestar, i patint fins a l'últim segon, fins a aquestes últimes pluges hem estat patint els bombers. Per què? Perquè la campanya no la podem centrar en l'estiu. Els efectius els necessitem repartits durant tot l'any. I en total han tingut, fins a fecha d'avui, tenim un total de 314 incendis de vegetació. Ara hi ha el risc, amb les pluges, ja jo crec que passem l'hivern amb molta tranquil·litat. Parlem ara del Pla de Bombers 2025. Quines millores hi ha previstes aquí a les Terres de l'Ebre en el marc d'este Pla de Bombers? Bé, com ja altres vegades s'ha anunciat i s'ha dit, a veure, Bombers porta ja des de l'any 2016 amb una accentuació en quant a la necessitat d'efectius. ¿Vale? Per què? Perquè fins a l'any 2016 ens vam trobar que no hi havia hagut 8 anys, que no s'havien, fins al 2016 hi havia hagut 8 anys que no hi havia hagut cap convocatòria de bombers. Portàvem fins al 2016 sense cap convocatòria. Durant 8 anys, del 8 al 16, del 2008 al 16, no s'havien fet convocatòries de bombers. Què ens vam trobar el 2016? Ens vam trobar una situació en què teníem que els bombers tenien molts que s'estaven jubilant, tenien molta falta de personal, molts de parts que patien per tal de poder donar el servei a nivell de personal. El projecte de bombers 2020 i 2025 el que ha fet és començar a adreçar la situació. Val? La situació encara no la tenim adreçada del tot, però l'han començat a endreçar. Penseu que des del 2016 ja traiem la primera convocatòria de bombers amb 153 places. Després, el 2018, el 2017 no em vaig veure, per tot el tema del 2017 va ser un any molt complex. El 2018 ne traiem 150 més. El 19 ne traiem 250 al principis del 2019 i a finals del 2019 ne traiem un altre 250. I ara ens falten, d'aquestes de 250 se n'han de fer 4. Ja n'han fet 2. Me'n falten 2 més. Això vol dir que l'oferta que s'ha tret també per al 2020 també és una oferta de 250 places més i una altra que sortirà el 2021 de 250 places més. I quants efectius a les Terres de l'Ebre? A les Terres de l'Ebre. Això, a poc a poc, perquè clar, des que traus una convocatòria fins que un bomber comença a treballar al territori, passen aproximadament uns 2 anys, no? Perquè els bombers ha estat tot el procediment d'oposició i després van a l'escola de bombers i al final fins que s'incorporen. ¿Vale? Però ja tenim al territori un reflex d'aquestes primeres convocatòries. Mira, al mes de juny d'aquest any ¿vale? s'hi van incorporar al territori provenents de la convocatòria de la 81-2018 ¿vale? i es van incorporar 10 bombers. ¿Vale? 10 bombers que venen a eixugar les jubilacions que havien hi hagut ja de bombers aquí al territori. Val? I de la convocatòria 81-2019, al mes de febrer al mes de febrer del 2021, és a dir, al mes de febrer de l'any que ve, hi ha una previsió aproximada de que s'incorporaran 15 bombers més. Val? Això vol dir que al territori ja ens estan arribant bombers d'aquestes promocions, de la primera promoció que t'he dit de 153 i de la segona de 150. Val? I això què farà?
perquè progressivament s'hi vagin incorporant bombers d'aquestes promocions al territori, tal com s'hi vagin desplegant aquestes convocatòries i acabant-se per Catalunya. Per exemple, el gener de guany al juny del 2020 hem arribat a 158 bombers aquí al territori i al febrer del 2021 se sumaran 15 més i seran 173 bombers en plantilla al territori. Val? Quin és l'objectiu del 2025? El projecte 2025... En un minut, perquè ens estem quedant sense temps. Vaja, el projecte 2025 és que al territori, sobre ara, el 2025, hi haguen 60 bombers més en plantilla. Vale? L'objectiu és 60 bombers en plantilla. Dels 60 bombers que tenim ara, passar 220 bombers en plantilla. Això el que faria és que els parcs de Terres de l'Ebre augmentessin la plantilla de la Guàrdia. És a dir, els parcs de 3 passarien a 4. És a dir, que en el moment en què ara mateix una Guàrdia a Terres de l'Ebre, els parcs de 3 passarien a 4 i els parcs de 4 passarien a 6. Aquest és l'objectiu que té bombers, és augmentar la plantilla en cada guàrdia. I això com s'aconseguirà? En aquestes convocatòries de bombers, vale? Per a què? Perquè en una guàrdia a Terres de l'Ebre actualment tenim 25 bombers i que l'any 2025 n'hi haguen 32, 7 més dels que hi ha ara, en una guàrdia. Això que permet donar una millor resposta a la xarxa de bombers de Terres de l'Ebre en qualsevol tipus d'emergència. I això és una necessitat que teníem al territori, que és una necessitat que es té a tota Catalunya, però que ja comencem a veure els seus efectes. Al igual que en matèria de vehicles, també al mes de juliol se van repartir 17 vehicles lleugers nous de bombers aquí al territori, també els EPAF també ja tenen vehicle nou, i ara estan els BRP, que són els camions de bombers, no?, ordinaris que nosaltres tenim al CAP, que també s'estan licitant 92 i que ja s'han provat aquest estiu, i que al territori també, si no passa res, durant l'any que ve ja comencen a arribar BRPs nous. Era algo necessari que es comença a endreçar i que jo espero que la propera legislatura, el govern que hi hagi, continuï amb l'abocament de recursos a bombers. S'està fent molt bona feina des de la regió d'aquí Terres de l'Ebre. Tenim uns bons comandaments, tant de Mossos com de bombers, que estan treballant perquè se creuen el territori. I a mi m'agrada dir-ho. Tenim uns caps que es creuen el territori, uns bombers i uns Mossos que es creuen el territori i necessiten recursos i hem de continuar treballant per donar els recursos. Joan Juan, director dels Serveis Territorials d'Interior a les Terres de l'Ebre, li agraeixo que hagi estat avui al nostre programa i quasi li diria que necessitaríem una altra entrevista, sí, per a totes les preguntes que ens han quedat al calaix. Sí. Moltes gràcies i fins a la pròxima. A vosaltres, gràcies.